que el rumor os sacuda vuestras entrañas. Incendiari, maleducat i... Pam! Que és un desperir, clar, d'estar per ací, doncs te trobes això i ara vindrà R2P2. Això és aixina. Hòstia, ara, quin poder. Mira. Ala, va, anem a la fira. Que necessitem ben poca cosa per apuntar-nos a qualsevol sarau. Convida a Orengo. A pagar i a callar, però no deixa de fotre, i que eixe no és el camí. Certa solució. Ala, com vulgueu, anem allà. Soc Josep Miquel Moya. Gandia és natural, amtrellat, mediambiental, del bloc Els ciutadans i les ciutadanes i col·lectius valencians volen la participació, la llengua, la igualtat. A Gandia, la nostra ciutat valencianista, tenen sensibilitat. La nostra gent també treball social, valencians ecològic, necessari. Realment això significa també al mateix temps compromís com tu. A Gandia cal saber triar. Tiramos xuflitaetes, a veure. No sé, ja m'ha liat, no sé què anava a dir. Sí, volia dir això, però... No anava a dir... que no, ja sé què ha passat. Uf! Vale, i un saludo...